Avui ja vos presentant, diríem, el que tanca aquest cercle d'una gestió d'aquests darrers 4 anys. Hem intentat d'una gestió sèria i responsable, fugint de demagògies, fugint de grans anuncis de que gestionen malament, etc., i anant a cercar, diríem, l'eficiència en la gestió. I, per tant, hem aconseguit congelar tarifa durant aquests 4 anys en tota una sèrie de mesures que ja vos hem anat explicant. Hem iniciat la modificació contractual en les empreses concessionàries, tant Tirme com MAC. La darrera mesa de la qual hi formen part tots els partits polítics, més entitats com Fundació de Xalles, com EMAIA, com el GOP, va ser dia 3 de maig del 2014, aquí on vàrem posar damunt la taula 14 punts, que és el que ha de recollir la modificació contractual en tenen nosaltres, i se'n varen estudiar els punts 1, 2 i 3, i ara estem pendent de fer la següent ja reunió perquè se varen demanar molt d'informes al nostre departament i per tant estem parlant d'aquest tema. Una era revisió de tarifes, una era futures plantes específiques, etc. Per tant, hem iniciat aquestes modificacions i ara ja vos presentam el darrer, que és la tasca des dels plans directors. Els que heu seguit durant molts anys el tema de residus, sabeu que els plans directors tenen una vigència de 5 anys, que cada 5 anys s'han de revisar. El pla director d'enderrocs i voluminosos hauria d'haver estat revisat l'any 2011, som el 2014, per tant, iniciem el 15, i el pla de residus urbans, si que anàvem més o menys complats, hauria d'haver estat revisat l'any passat i, per tant, més o menys cotxe feina. Vull agrair molt sincerament a tots els que han format part de la mesa de seguiment de residus i modificacions contractuals durant tots aquests anys. La primera mesa de totes va ser dia de 8, mireu, van començar per aquestes mateixes dates, per haver fet a post, dia de 8 de desembre del 2012, va ser la primera mesa per matèria de revisió normativa i contractual de la gestió de residus, i per tant, pràcticament 2 anys després, veu a llum a la modificació d'aquests 2 plans directors. Aniran, si tot va bé, en el ple del mes de gener, avui hem passat per comissió informativa, i per tant aniran en el ple del mes de gener. Resum d'aquests 2 plans directors. Dels 2 plans directors en feim un, per tant, creiem que els efectes d'estalvi administratiu, i tenen 3 línies fonamentals. Una, reducció de generació de residus, aconseguir els objectius europeus d'arribar a reciclar el 50%. 3, augment de la recollida selectiva, evidentment, una cosa va lligada amb l'altra, i l'altra, d'eficiència tècnica i econòmica. Els tests revisats, si s'aprovassin ara, tindrien una durada fins a l'any 2020. I, per tant, contempla la reducció d'un 10% i la recollida d'un 50% de deixalles que estiguin generades. No podem oblidar que tots els plans directors sectorials anteriors pensaven que sempre anaven amb un creixement de la generació de residus. De fet, els plans directors preveuen un creixement i d'aquí que se fessin noves instal·lacions. Aquest va just al contrari. Aquest és el primer pic que preveu una reducció de generació de residus i que el fet de la reducció de la generació de residus pensant que ens pot adelantar el tancament de les línies 1 i 2 de residus urbans a partir de l'any 2017-2018. Si feien les feines així com que cal. Estan previst que les línies 1 i 2 tinguin una vida útil fins a l'any 25 i, per tant, si anem amb els objectius marcats, pensam que aquest any 2025 se pot adelantar a l'any 2017. Després, incidim moltíssim en la gestió de la recollida orgànica, moltíssim, és la peça fonamental, diríem, d'aquest. Ens intentem aproximar també en el màxim en el principi bàsic europeu de qui contamini paia. Pensam la possible liberalització, hi ha una disposició transitòria que elaboreu, que l'any 25, quan hi hagi la gestió insularitzada del tractament de residus d'enderrocs i voluminosos, pugui ser liberalitzada o no. També d'aquí l'any 25 hi ha la possibilitat que aquest pla director hi haurà de ser, se pugui modificar, per tant, ja veurem què decidiran l'any 25. Hi ha l'opció liberalitzada del tractament d'erfanys, hi ha la mineria de boquedors
I com no, evidentment, no vos enganyaré, també ni aquest pla director que no estava recollit fins ara, hi ha la possibilitat d'estratament del combustible sòlid recuperat, perquè això ha estat una novetat d'aquesta legislatura. I per tant, en les línies que vos he marcat abans, d'una gestió de residus, crec jo, responsable, que crec que la conselleria o el departament, i gràcies a la gestió de tots els tècnics, hem marcat, hem intentat posar solució a bastant de temes que ens van trobar damunt la taula, modificació dels plans directors, tema de tarifes, modificació contractual, ja hem modificat un pic el tema d'un contracte en TIRME pel tema de l'importació de combustible, hem creat tarifes específiques que estava recollit en els plans directors i mai s'havien creades, com les sandats i com les de llots. Per tant, jo crec que hem marcat una línia de futur que s'hi ha de seguir fent feina, evidentment. El pla director serà una aprovació inicial, amb un compromís d'ampliació d'exposició pública, sol ser només d'un mes i mig o dos, seran de 3 mesos, recollint totes les al·legacions de qui tothom trobi pertinent. A partir d'aquí s'hauran d'estudiar les al·legacions, s'hauran de resoldre, i per tant, poden suposar que qualque al·legació ens faci modificar també la idea inicial d'aquest pla director, però això és la feina que hem començat i que per tant jo espero que vegem un dia aprovat definitivament aquests dos plans directors.